l'única oportunitat per a construir un país nou i millor i ha d'arribar a tots els racons. Hem d'activar els convençuts i, sobretot, hem d'abastar els que no ho estan encara per assegurar la majoria social i política que necessitem. La campanya començarà a principis de juny, molt abans que l'any passat. Arribarà a tot el país i es basarà en els 10 eixos proposats. A tots els pobles, a tots els municipis i ciutats es donarà a conèixer el missatge i s'escoltarà la gent per oferir-los les respostes i esvair els dubtes de la por, els neguits de l'època de transició, l'endemà del dia 0. Hi haurà un acte nacional setmanal que es realitzarà cada vegada en una de les 10 regions en què hem dividit el territori nacional i també actes mitjans i petits arreu del país durant tot aquest temps. La campanya creuarà fronteres i arribarà arreu on l'ANC té assemblees exteriors, on malgrat la distància treballen de valent. Farem saber una vegada més quins són els objectius de Catalunya, quins són els motius que fonamenten la nostra gesta. Busquem complicitats des del coneixement i volem deixar clar que el 27 de setembre Catalunya vota en llibertat. Aquella nit, el món sencer ha de conèixer inequívocament la voluntat sobirana del poble català. En breu, els membres de la Comissió de Mobilització ens desplaçarem a totes les regions a explicar-vos com plantegem la campanya i compartirem amb tots vosaltres com podem fer possible el vostre territori. Així doncs, moltes gràcies per la confiança que ens heu transmès fins avui, la que segur que continuarem rebent de part vostra. Així doncs, comencem a pensar, comencem a posar imaginació i tirem-ho endavant. Bon dia. Com ha dit Núria, potser molts pensàveu que quan aniríem de vacances. No serà així. Haurem de ser molts. Dani Carulla, la primera persona que ens ha vingut, segurament no el coneixeu molts, és la persona que durant 3 anys ha marcat 2.000 autocars. Enguany, a veure si, ja que no podrà ser secretariat de les lliures, a veure si aconseguim portar bastants més i li donem una mica de faena. Val? I ara sí, ara som. Els darrers 3 anys, els catalans i les catalanes hem dut a terme mobilitzacions massives que ens han permès arribar fins on som. Hem fet història i tenim a tocar, però encara no hem aconseguit el nostre objectiu. Cal que fem el pas definitiu. Tots ho sabem, el 9-N havia de representar el mandat democràtic clar, però l'Estat ho ha impedit. Tot i així va ser un èxit cívic i polític. 2.350.000 persones van protagonitzar el major acte de sobirania, el major acte de desobediència que mai han fet. Va ser un desafiament a l'Estat i, per tant, ja no hi ha marxa enrere. Les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre seran el mandat democràtic que necessitem. Com han explicat les meves companyes, des de l'ANC llancem 10 eixos per a construir la República Catalana. Durant tot l'estiu farem una campanya intensa que ha d'arribar arreu del territori, a tots els pobles i ciutats, als barris, a les comarques, a tothom. Tots els futurs ciutadans de la República Catalana n'han de ser partíceps. Hem d'implicar-hi tothom, per tant. Aquests eixos desembocaran l'11 de setembre a Barcelona. L'avinguda Meridiana es convertirà en el carrer major de la República Catalana. El punt de trobada de tots els catalans l'avinguda Meridiana es convertirà en el carrer major de la República Catalana. El punt de trobada de tots els catalans i de totes les catalanes.
pensem el que pensem, estarem units per a construir un país nou, un país lliure, un futur millor per a totes i per a tots. Dibuixarem a la Meridiana 135 trams i els omplirem de futur i de compromís, de color, tots els trams com l'escons té el nostre Parlament, la seu de la nostra sobirania nacional. Ja us ho avanço. Evidentment, avui no us ho direm tot. Tenim moltes coses preparades, però ja us ho avanço. Serà una gran mobilització, més participativa i més transversal que mai, carregada de contingut, i tothom hi ha de ser, perquè tothom en serà protagonista. Sabem on anem, i res no ens aturarà. L'11 de setembre obrirem la via del sí, obrirem la Meridiana, i per ella farem baixar tots els eixos que haurem treballat, tots els anhels del nostre poble fins al Parlament. Això ho farem l'11 de setembre, perquè el 27 de setembre ho farem a través de les urnes. Estarem a 15 dies d'una votació decisiva i, per tant, tenim un gran repte majúscul, un repte polític, carregat d'ètica, i estarem a l'alçada. Hem de donar l'empenta definitiva al procés cap a la independència. Hem de possibilitar una majoria parlamentària que necessitem. I, per tant, tenim dos grans eixos, dos grans objectius. Hem de fer visible la unitat d'acció de les diferents candidatures que hi haurà. Tenim un repte i ho aconseguirem, perquè hem de transformar el sí en vots a tantes candidatures independentistes com hi hagi. I un avís, haurem de fer que aquestes candidatures estiguin clarament compromeses en un full de ruta clar i cert cap a la independència. La societat civil hi serem i l'11 de setembre farem tota la força necessària per a que el 27 de setembre arribem on hem d'arribar. I una altra qüestió important, ho hem de deixar clar a tothom, sobretot ara que hi ha cants de sirena. Només amb la independència podem construir un país lliure i just. El 27 de setembre és quan realment començarà un procés constituent de la República Catalana, un procés il·lusionador i inclusiu. I hem de sumar tothom, hem de sumar més gent, hi ha de ser tothom. Per tant, tenim molta feina d'anar a tots els pobles, a tots els barris, a totes les ciutats, perquè aquest procés constituent serà el procés constituent de la República Catalana. Està a les nostres mans i ho farem possible. Ja hem projectat problemes del directe. Ja hem projectat sobradament la nostra voluntat al món. Ens estan esperant. Ara ens queda només la recta final i ho farem possible des de tots els racons del país. Construirem un país nou. Avançarem cap a la regeneració democràtica, el benestar i la justícia social, la innovació, la sostenibilitat, l'equilibri territorial, la solidaritat, la igualtat, l'educació i la cultura, la diversitat. Serem un país obert al món. El 27 de setembre comença el procés constituent de la República Catalana i l'11 de setembre tots aquests eixos, els puntats de la nova República Catalana, confluiran a Barcelona. Posarem la primera pedra de la República Catalana. Farem plebiscitàries i definitives les eleccions del 27 de setembre. És a les nostres mans que naixer un nou país al món. Visca Catalunya lliure!